Hola, bona tarda a totes i a tots. Bona tarda a tothom. Des de la Biblioteca de Sant Pere de Riudebitlles, avui tornem a anar al cine. Al cine amb els Jaumes. Amb el Jaume Font, el Jaume Felipe, amb el Jaume Felipe i el Jaume Font, per comentar una pel·lícula documental quelcom de la societat, no? De ser i tener, no? Aviam, com amb la versió francesa es diu? Être et avoir. Être et avoir, exacte. Això mateix. Molt bé. Bueno, avui fem Un documental. un documental, cosa atípica, Sí, però que és un gènere de cine que es tenia que tenir en compte perquè n'hi ha de molts interessants. I en casos com aquest, petites obres d'art. sí, aquest va obrir camí, aquest documental, perquè molts dels que van venir després van imitar la manera de fer d'aquest documental. Aquest deixar la càmera i deixar que passin les coses, Allà està. sense pressa, Sí. no? I aquest buscar les reaccions de la gent que hi surt i no intervenir per res, no? I ser un testimoni. No hi intervé per res. I fer, bueno, el rodatge es va allargar durant 10 setmanes. Sí, va ser llarguet, però la tècnica era la de la càmera invisible. Sí, exacte. Sí, plantaven la càmera. El que sí que aquesta pel·lícula... és que això els seguidors diran ara de què parlen aquest. Parlem d'una pel·lícula que jo la desconeixia, d'una pel·lícula documental que jo la desconeixia, no la tenia d'això, que me la va recomanar el Jaume Felipe, cosa que li estaré eternament agraït. Sí, perquè t'ha emocionat, Molt. Molt. És una petita joia. No, a mi em va emocionar. Em va emocionar moltíssim. Vull dir. I és una pel·lícula que, a més, no té un guió, però sí que té una línia. Sí. Una línia que coneix. Sí. I a més, és molt ben feta. Sí. I, sobretot, jo crec que el muntador, que és el mateix director, que és el Nicolas Silibert, fa un treball fantàstic. Sí. Perquè està muntat d'una manera que no intercedeix una seqüència amb l'altra i pot seguir el fil de tot d'una manera que t'hi poses dintre. Sí, flueix. Flueix molt. Flueix. Aquest documental el comences a veure i sense que passi res extraordinari, perquè no passa res extraordinari, però no pots deixar de mirar. No, és addictiu. És addictiu. Sí, és addictiu. Això que quan la vaig començar a veure, jo vaig veure la versió francesa, no per res, no sé per què, mira. No, ben fet. D'això, i clar, obren pantalla amb les vaques, dic, home, jo volia veure una pel·lícula de canalla, no de vaques. Bueno, t'està introduint en el lloc. S'està introduint en el lloc, en el sistema i el modus vivendi de la societat d'aquest poble. Perquè expliquem de què va. Bueno, és la història d'un mestre. Més que res, ens volen ensenyar el sistema d'escola única rural de França. A través de les vivències d'aquest poble, que és un poble, no sé com es diu, però és de la regió de l'Auvergne. Saint-Étienne, ho tinc buscat, és un poblet molt petit. Molt petit, però em va fer d'això perquè de jove, jo hi havia anat molt a aquesta regió, de jove, perquè allà es feia el Gran Premi de França de Fórmula 1, al circuit de Clermont-Ferrand. Ah, sí, està a prop. I jo hi havia anat molt, hi havia anat 4 o 5 vegades a veure la Fórmula 1. Bestieses d'aquelles que fas quan tens 18 anys o menys. Coses que s'han de fer quan tens 18 anys. Que és anar. I vaig buscar la zona de l'Auvergne, la capital és Clermont-Ferrand. Sí, és allà. És un poblet molt petit que quan es va fer el documental tenia 244 habitants i ara en té 267. 2 carrers, l'església, un bar que deu ser la boulangerie i el bar, no? La fleca i el bar, i l'escola. Tu complet. Tot junt. Llavors, també haig de dir que em va sorprendre perquè desconeixia també el sistema d'aula única dels francesos. És un sistema que aquí suposo que n'hi deu haver alguna, d'aula única, amb algun poble d'aquests despoblats de l'Espanya vacía. Sí, segur. Com ja ho era aula única el mestre que va prometre el mar. Exacte. Ja era jo, però clar, jo era en temps de la Guerra Civil. Això és més cap aquí. Sí, és bastant més cap aquí. 2002. 2002. I em va sorprendre que encara es mantingués aquest sistema
Però un cop has vist la pel·lícula, penses que aquest sistema no s'ha de perdre mai. S'ha de continuar fent. S'ha de continuar fent. Perquè al final té 14 alumnes, 12, Sí, de totes les edats. però a més és curiós, Té el grup dels petits, el dels mitjans i el dels grans. ja em perdonareu si faig incidència de que és una pel·lícula que l'hem repassat ara. I a més s'hi ha afegit la vaga de les mestres. Bueno, és que està de plena actualitat. De plena actualitat. Aquest documental està de plena actualitat. És que és un contrast tan contrastat, perdoneu la redundància, que dius, bueno, escolti, a part del sou, no us podeu queixar de revés. Perquè ho teniu tot. El sou val, d'acord. Perquè per això del sou també és una història que el que paga sempre paga molt i el que cobra sempre cobrem poc. Sempre. Vull dir, això és de tota la vida. Sí, no ens posarem mai d'acord. Sí, no ens posarem mai d'acord. Però pel de més, diu, les ràtios. Escolti, jo anava a la Salle i teníem una ràtio de 60. Érem 60 a la classe. 60 alumnes per curs. Per curs, i un professor que també ens ho feia tot. Un hermano que ens ho feia tot. I l'hermano Albert em feia tot. Sí. Francès, matemàtiques, geometria, d'això. Hasta l'educació física. Es treia la sotana i saltava més que nosaltres. I clar, ara dius això. A veure, que no és una crítica, d'això de la vaga de mestres. Escolti, ni molt menys. Però vull dir-te que, clar, quan veus aquesta pel·lícula i veus aquest mestre, sobretot, i dius, home... Bueno, el mestre, jo crec que el mestre d'aquesta pel·lícula és excepcional. És excepcional. És excepcional, és el típic... Quan em van fer aquest, em van trecar el mollo. Bueno, és el típic mestre vocacional. Però molt, que ell vol, el que vol és ensenyar. Mira, i en aquesta pel·lícula, sobretot, hi ha una seqüència que a mi em va arribar al cor, em va emocionar, que és quan ell parla amb la nena gran, que sembla que tingui una mica d'autisme. Sí, té dificultats de comunicació. Sí. Però com li parla, com la parla, i sobretot al final que li diu, aniràs a l'institut, però jo estaré aquí, em pots venir a veure, i si tu no vens, vindré jo. Sí, si vols venir els dissabtes, ja ho saps. Ja ho saps, perquè a més el professor viu a l'escola. Sí. Viu a la mateixa escola, al pis de sobre. Però bueno, ara estava pendent que amb el professor no, com que jo viu, diu, no sé si em podré quedar, segurament, pel que expliquen, segurament s'hi va quedar, perquè el professor era d'allà a la vora. I per tant se suposa que ja tenia casa, que no necessitava. L'únic que ha de fer el professor actual és posar un llit de més per si algun dia hi ha tormenta i no pot marxar. Exacte, sí, perquè ja es veu que el temps allà és una mica complicat. El temps no acompanya gaire. No acompanya gaire. Però hi ha seqüències que, ja et dic jo, a mi encara ara recordant-les m'emociono. Sí. No, a veure, és molt maco el documental. Jo crec que els nens són meravellosos, sobretot el Jojo. No estan fets molt bé. No, els petits són... I la Marí. I la Marí. Són maquíssims. Molt macos. Són molt macos, però bueno, són nens. Al final són nens petits que deuen tenir 4 anys i mig, em sembla que diuen, no? He llegit que concretament eren entre 4 i 14. Ai, no, entre 4 i 12. Entre 4 i 12. Sí, els més petits de tot tenen al voltant d'això. I les tortugues. I les tortugues, que acompanyen a la classe. Que acompanyen a la classe. Que se les veu, per cert. Sí. Però clar, els petits és que són molt petits, però aquell home com... Però són una meravella. Aquest professor com els porta amb una educació individual, molt centrada a cada nen, mirant de treure tot el positiu que pot d'aquells nens, sense retreure'ls gran cosa, amb un sistema autoritari paternalista, però... Els guia. Ara anava a dir, és el seu cap espiritual. Sí, els guia més que una altra cosa i aprofiten cada moment per aprendre alguna cosa. Sempre. Quan estan a l'institut, que van a fer la visita, repassa amb el Jojo, li repassa els números. I amb els grans també, amb els grans li repassa de... Heu de ser amics, perquè els dos grans s'essorallen, són els dos gallins. Heu de ser amics, perquè aquí, quan entreu aquí, en principi, aniran per vosaltres. Us heu de cuidar. Un amb l'altre us heu de cuidar. Us heu de buscar, sí. Però és curiós, hi ha moltes escenes que surten, doncs això, que s'esbrallen, no?, entre ells, que discuteixen, Però com ho porta, com ho calmen? Jo crec que té l'autoritat. Sí, a més fixa't que la majoria de nens, quan els diu, i què voleu ser? Mestres. Sí. Perquè, clar... Bueno, perquè el tenen com una figura. El tenen amb ell. I els que van a l'institut ja estan angoixats pensant que han de marxar d'allà.
Han de marxar, perquè es perden, jo crec que ells saben, els grans, que se'ls acaba una etapa. Se'ls acaba una etapa i que no estaran. A més, són canalla molt desperta que l'ambient rural ja ho porta, això. Perquè hi ha una seqüència també que, si t'hi fixes, un d'aquests mitjans, que deu tenir el nen aquell que té 8 o 9 anys, porta el tractor com un regidor. Sí. Però i endavant i endarrere. Sí. Bueno, és que al final... I ajuden a les tasques de casa. Perquè viuen en granges, no? Hi ha surt un que fa el dinar també, no? Per la seva germana, i ajuden a la granja, i bueno, al final és una comunitat rural que el que es dediquen tothom és a cuidar vaques. Tenen ramaderia. Tenen ramaderia, llavors tots ho viuen. És un lloc, a la casa és un lloc on es treballa. I tant. On es dona un cop de mà. I n'hi ha que netegen l'estable, n'hi ha que porten el tractor... Fa la feina que pertoca al moment. Fa la feina que toca. I a més, hi ha una cosa que em va cridar molt l'atenció també. L'atenció, en el sentit de dir... És una família d'abans, una família, perquè les famílies tenen molta cura de que els nens facin els deures. Sí. Són una família que ajuden amb el professor i no es queixen del professor. I ja estan a sobre. I ja està. I llavors hi ha d'això que fan matemàtiques i fan anar el tiet, que té una mica més d'estudis, perquè ells no hi arriben allà. Sí. T'hi vas fixar en allò? Sí. Dius, home, escolta... Bueno, el mètode pedagògic d'aquella família també és una mica especial, no? Perquè si li diu quants clatallots són, 6 més 6 clatallots... Bueno, potser no caldria. Però són exemples que entenguin. No, sí, això està clar. Això està clar. Quan fa això, tant i tant, sí, home. Però sí que és veritat que jo crec que aquelles famílies donen importància a l'educació de la canalla. Molta importància a l'educació de la canalla, perquè, bueno... Com que ells van molt mancats. Estan en l'entorn que estan. Sí, i van mancats d'educació i són conscients que els hi falta això, no volen que els seus fills passin per aquí, o els hi falti aquest nivell. I tenen aquesta oportunitat, aquesta canalla tenen l'oportunitat d'anar a escola i anar a una escola rural. No s'han de desplaçar. S'han de desplaçar mínimament, amb furgoneta. Tenen la furgoneta aquella col·lectiva que els dels veïns d'una mica més lluny i van amb la furgoneta i d'això. Però jo crec que també, estic segur, que també són molt conscients de la sort que han tingut de tenir un mestre com els que els hi ha tocat. Sí. És un senyor que ja hi porta 20 anys, però que fa 35 que es dedica a l'ensenyament. A més, el que tu has dit, és un senyor donat, abocat, que viu per això. Sí. A més, ell hi ha un moment que ho diu, jo si no sigués mestre no sé què seria. No sé què seria. Perquè és el que... Sí, d'aquestes persones que... No és el que he fet tota la vida, diu, és el que he volgut fer sempre. Sí. Ell també explica la seva història, és curiós, perquè és fill d'un exiliat espanyol republicà. Sí, d'Andalusia. D'Andalusia. I ell explica que això, que va perdre el seu pare relativament jove i que una de les coses que més valorava, el seu pare, era l'ensenyament. I això que el seu pare era paleta. Vivia d'un entorn humil, però el seu pare valorava molt. Valorava molt, i ell va poder ser mestre i s'ha dedicat a l'ensenyament, però de quina manera? De quina manera? Jo aquest dematí parlant, mentre esmorzàvem amb el Ramon, parlant d'això, deia, estic per agafar la neta i portar-la allà. Tant de bo. Tant de bo es pogués. Perquè, home, és que hi ha coses de la vida verdaderament que és un verdader regal. Sí, la veritat és que sí. Jo crec que és un homenatge als mestres vocacionals, és un homenatge a les escoles rurals, és un homenatge també inclús a la vida rural. A la vida rural també, i aquesta manera de fer, d'ensenyar guiant amb els alumnes, intentant treure el millor de cadascú i afrontant els problemes. Exacte. Perquè en tenen de problemes. Però resolent els problemes. Bueno, clar. No aparcant-los. No, clar. Resolen els problemes i de la manera més positiva que saben i poden. Clar. I a mi això també, ja et dic, a mi, una pel·lícula que em va sorprendre, em va emocionar, i quan vaig acabar, que a més, durant aquest temps l'he vist 3 vegades, Déu-n'hi-do. Bueno, perquè ja saps que s'agrada ser detallistes, fixant-se en les coses i d'això. I vaig quedar... Dic, no sé, jo feia temps que no m'emocionava en una pel·lícula. Mira, veus? Per temps, allò de dir... Molt bé. No, però amb aquest grau d'emoció no, perquè el mestre que va prometre el mar també em va emocionar molt.
però no a aquest nivell. No, bueno, és una altra història. Aquest nivell t'emociona d'una manera molt íntima. Molt íntima. Sí, bueno, perquè recordes, no? Sí. El teu temps d'escola, el que has viscut, el que has passat, aquells mestres que et van marcar. Mestre només en vaig tenir un, perquè a més saltàvem de curs amb el mateix. El mateix era el que us portava durant tota la primària. Tot? Sí. Clar, i dius, bueno, clar, era alguna cosa grossa com era la Salle, però una cosa petita, però dius, més o menys és això. I a més també vaig tenir la sort de trobar un hermano vocacional que també t'estava molt a sobre, t'acompanyava, t'aconsellava, mirava... Com és d'important, Jo recordo alguna vegada dir, no, avui quan pleguis t'acompanyaré a casa que vull parlar amb el teu pare i tal, perquè cuidava aquests detalls. Clar, sí. Sí, que vull dir que sí em va retreure una mica a la infància meva i de tants que van passar per allà. Sempre t'he dit que també va ser una bona etapa. Doncs això s'està perdent. Sí, bueno, és això. Al final... Clar, que dius, bueno, al final, què fem ara? Com els ensenyem? Com pugen? Quin paper tenen les famílies? Aquí, això per començar. L'escola no pot ser un aparcament de nens on es deixen els nens i tots els hi han d'ensenyar. I el que no pot ser, que perquè t'avisen el nen i el nen et diu que l'han avisat a col·legi, vagis allà i li donguis una bronca amb el mestre que no sap ni de què ve. Hi ha d'haver aquesta sobreprotecció, que els nens són meravellosos i fantàstics. Deixeu que els professionals treballin i facin el que hagin de fer, que per això hi són. Perquè així entre nosaltres, els nens, n'hi ha que són una mica cabronets. Així entre nosaltres. Jo crec que una mica no. Doncs se'ls ha de guiar amb aquesta canalla. I hi ha pares molt sensibles que no poden suportar que el nen sigui objecte, diguéssim, d'atenció especial. Per dir-ho d'alguna manera. I n'hi ha que ho necessiten. Molt. Ja ho sabem. Llavors anem a l'altra pregunta. I per què ho necessiten? Perquè a casa seva no tenen l'ambient adequat. Bueno, clar, és que és això. Al final l'educació no és una qüestió només de l'escola. L'educació familiar. No, i tant. A l'escola, evidentment, encara que no vulguis, s'eduquen. I aprenen. I es culturitzen, però si això no va acompanyat d'una bona feina a la família, escolti, queda coix, queda orfe. Queda coix, i doncs ja dic, a mi m'agrada molt. A més, la pel·lícula com a documental està molt ben feta, no li falta res. El color també està molt lograt perquè no és un color massa expressiu, que no et fa dispersar de l'extensió, vull dir, és un color molt matisat, molt neutre. Sí, està rodat amb càmera invisible. Amb 16 mil·límetres. Sí, 16 mil·límetres, super 16. Sí. Amb cinema. No sé on he llegit que per alguna seqüència de les aules, el director penjava la càmera, l'enfocava i allà ho deixava. I després ja ho recollirem. I a veure què passa. I farem el muntatge. Aquesta pel·lícula és una pel·lícula que, com he dit abans, no té argument, té un fil conductor. I ara explicarem el què, que encara no hem explicat. Això és la història d'una comunitat petita durant un curs lectiu escolar. Sí. I inclús és curiós com passen les estacions i com es van adaptant també les estacions. Sí, exacte. Sí, perquè comença nevant. Comença nevant i acaba estiu. Sí. Bueno, final de curs. Acaba a finals de curs. Suposo que llavors devia acabar entrat al juliol. És com un dietari, clar. És com un dietari de la vida a l'escola. Sí. I és com tu has dit, és un homenatge a aquest tipus d'ensenyament i a aquest tipus de mestres, perquè sent excepcional, aquest senyor no crec que siguis únic. No, segur. Segur que segur que n'hi ha molts. Sí, d'aquest entorn n'hi devien haver. Segur que n'hi ha molts. Bastants. Segur que n'hi ha molts. Bueno, jo crec que ara n'hi ha. Segur que n'hi ha. Sí. Segur. Però costaria més de tot, perquè agafa un mestre dels d'ara, digue'ls que han d'anar a un poble, com abans, de 200 habitants, perduts a les muntanyes de l'Auvergne, amb un clima que l'hivern es fa molt llarg, i que estarà allà abandonat de la mà de Déu i que, a més, s'ha de fer càrrec de totes les assignatures i de totes les edats. Jo crec que li dius això i a l'endemà ja l'enterres.
Perquè li agafa un cobriment d'acord. Jo m'imagino la feina d'aquest home com una feina de 24 hores. No 24, però... Només descansava quan anava a dormir. Jornada completa. Perquè quan acaba es dedica a polir l'entorn de l'escola, les herbes, les flors... Sí, exacte, fa de jardiner, allà mateix a l'escola, neteja, i fa, bueno, repassa els deures, no? Posa les notes, tot plegat. Ha de ser... I no està estressat? No, clar que no. Oh, explica'ls-ho. No ho sé. Explica'ls-ho. Això ja no ho sé. No ho sé. Jo tinc una mestra a casa que sempre està estressada. Ah, bueno. Sempre està estressada. Mai no ho sé. No ho sé, és bueno. Jo recomano... No es poden fer comparacions, les comparacions sempre són odioses i sempre són molt lletges. I també és veritat que ara les aules són molt complexes. És veritat, perquè ve molta gent de fora, que no té el nivell que potser hauria de tenir, que necessita una atenció especial, i és complicat. Per això la societat també ha canviat per poder atendre aquestes necessitats especials. Evidentment. Com Déu mana. Sí. Perquè però s'hi han de posar els recursos. Aquest senyor també ho té complicat, Bueno, perquè l'aula també és diversa i dispersa. Sí, dispersa sobretot. Perquè té la vietnamita, té l'àrea, té el mediterrani... Té de tot. Té de tot, Té de tot. Té el millor de cada casa. No. Escolta'm, dius... Jo no ho sé, potser el documental, la pel·lícula en aquest cas, se centra molt en els petits. Molt. I potser no tant en els mitjans i en els grans. No, però te'ls documenta bé. Sí, sense deixar-los davant. Perquè, clar, ja et dic, la nena gran que té aquesta manca de comunicació la veus de seguida. Sí. No t'ho diuen, però la veus. Sí, ja s'ha vist. Aquesta nena té... Sí, bueno... Té algun síndrome... És molt tímida, no parla, no? Una mica autista, per dir-ho d'alguna manera. Pot ser que sigui un cas. M'entens? Després té els altres que els grans... Sí, bueno, els que volen marcar... Volen marcar territori. Territori, sí. I el Jojo, que és una fura, i la Marí, amb aquells ulls que fa, que és xina. És asiàtica. Sí, és asiàtica. Per això dic que té tot el mostruari. Sí, que té de tot. I després ja dic l'Elise, que és la nena aquella mitjaneta, també tota rosseta, que sembla ària. Sí. Té tot el mostruari. Sí, té de tot. La veritat és que sí, no es pot dir que no sigui complex. No, també a la seva manera. I tots de cop. I tots de cop. A la mateixa aula. Però com entren, com estan disciplinats, no se saben fer que diu a Sellebu. És curiós, Em va cridar l'atenció. Sí, bueno, ara que la vaig repassar, perquè ja l'havia vist. Ara no s'aixequen ni que entra el papa de Roma, tu. No seuen fins que no els diuen. No, jo també ho feia, Estaves a l'aula, estaves dret, fins que el profet deia podeu seure. Sí. I sempre, sí senyor, no senyor. Sí, amb ell també li diuen, no? Oui, monsieur. Ara anem bé. Sí. Bueno, les formes són importants, no? Molt importants. És una part de l'educació, de les formes. Bueno, potser hi ha qui ho veuria molt rígid. Bueno, ja hi som, molt rígid. Però no hem de ser amics. Hem de ser amics. No, ni els pares ni els mestres. Jo, per això dic que recomano molt a tothom, veure aquesta pel·lícula, per veure el que és un mestre autoritari, paternalista, com ha de ser. Perquè es fa respectar. Sí. I no aixeca la veu més enllà. No. I tutela i cuida la canalla com si siguessin seu. Sí. No, però té autoritat, se li veu que té l'autoritat. Inclús els papes, i els pares, la família, el respecta moltíssim, perquè són conscients de la sort que tenen. Jo crec que sí. A part que d'això, ens ha tocat aquí la loteria de Nadal. Decebut, amb un entorn rural com aquell, perdut de la mà de Déu, amb un poblet de 200 habitants, escassos de recursos, i et toca una perla d'aquestes, dius, bueno, ja no podem demanar res més. No podem demanar res més. Sí, la sort que han tingut. La sort que han tingut.
Bueno, el documental va guanyar un premi en el seu moment, però no un premi dels coneguts. No. Però sí que va tenir molt de reconeixement. El que sí que he quedat parat... Aquesta pel·lícula la veure una quantitat de públic impressionant. He repassat una mica la fitxa tècnica, que no n'hi ha, perquè sí, tot ho fa ell. El Nicolás Filibert quasi tot ho fa ell, menys la música que és d'això, però el muntador, no sé què. Tot ho fa ell. És una pel·lícula de 104 minuts. 104 minuts, sí. Tanto, I dius... Passa volant. Però, escolta... Sembla que duri una hora. No, i menys. Sí. I menys. Sí, passa molt ràpid. A mi em va semblar un espai de temps com de 20 minuts, o això, i de 104 minuts. 104 minuts, sí. No ho sembla. No ho sembla. No, està molt ben muntada, bueno, això que deies, està molt ben muntada, està sobretot molt... No sé si molt ben pensada, perquè segurament moltes coses devien ser improvisades, en funció del que anava passant i tot plegat, però molt ben triat. Molt. Les escenes... El muntatge, això va fer amb una cura excepcional, Molt treballada. Molt treballada, perquè et permet seguir-ho tot. Sí. I saber el Jojo perquè és tan tremendo, i la Marí perquè d'així, i perquè d'això i d'on ve, i perquè els grans es barallen. Sí. Es barallen entre cometes. Sí, bueno, al final no regreu. No regreu. No regreu, però clar, és més l'orgull. Sí, clar, perquè estan en l'edat. És el que toca. Ja et dic, i la nena gran, doncs, amb els seus entrebancs d'aquell moment, que la mare n'és conscient, que la mare té una conversa també molt acurada, la mare i el mestre, repassant això, no? Sí. És curiós perquè el mestre li diu a la mare és que això no és necessàriament dolent, que la nena es tanqui a l'habitació, no surti, no parli, tot plegat. A vegades, és curiós, li diu a la mare, és que a vegades les filles s'han de separar dels pares per tornar-hi. Sí, clar. Després, que també és una qüestió d'edat, aquella nena és grandeta ja. Sí, home, sí, aquella és la més gran, que ja tenia 12 anyets, ja ha començat la pubertat. Sí. I, bueno, jo també em va agradar molt la reflexió aquesta, de dir, bueno, és necessari, a vegades, no té per què ser dolent. No té per què ser dolent, sí. Perquè ell, doncs, dintre del que veu de la canalla, sempre procura treure'ls el millor. Jo crec que no veu res del que passa com un problema. No. És una oportunitat. Són oportunitats. No veu mai res del que els hi passa com un problema ni greu ni menys greu. No ho veu ni com a problema. És aquella persona conscient de que tot és positiu. Sí. I tot és positiu. I que hi ha dificultats, perquè això els ajudarà a créixer. Perquè la vida és una cadena de dificultats, però precisament per superar les dificultats el que has de fer és encarar-la i solucionar-la. Sí. Mira, és una lliçó, jo crec que per l'espectador, també. És una lliçó de vida per l'espectador. En aquest sentit. Una coseta. A mi m'ha cridat l'atenció el títol. Ser i tener, no? Són els verbs. Sí. Etre i aguar. Etre i aguar. Són els verbs irregulars. Com la veieu dintre de la pel·lícula? Hi ha algun missatge respecte a això? No, de fet el títol jo crec que es refereix als verbs irregulars. També. Etre i aguar no vol... Jo hi he aprofundit una mica més en això, que hi ha opinions de totes classes, però la que més m'ha agradat és d'un senyor que me'l presentaven com a filòsof. Bueno, que diu que això és una cosa molt francesa, de que primer t'han d'ensenyar a ser, entens? Primer ets tu, i després tenir. Ja tindràs, quan siguis ja tindràs. Molt bé. És una molt bona explicació. Sí, perquè jo també em pensava això, són els verbs irregulars. Sí, una mica lligat amb l'ensenyament. Aquí també són interpretacions que ja et dic, la que m'ha cridat, la que m'ha agradat més... La interpretació és molt bona. La interpretació és bona, que és una cosa més, que és una cosa que sí que es porta, sobretot a la França rural i això, és a dir, primer ser, i després ja tindràs. Si no ets, no podràs tenir. No podràs tenir. És una explicació... Possible. Molt bona. Sí. Doncs aquí, espectadors i seguidors, busqueu aquesta pel·lícula que és fàcil de trobar. Jo ja et dic que em vaig posar a Google. Està filment. Bueno, però jo em vaig posar a Google. I vaig posar això, no? Vull dir, Nicolás Filibert, Etre Aguar. I em va sortir la tira. Sí.
I hi ha inclús una versió espanyola, no en Panchito, no, espanyola, però la vaig començar a veure i la vaig treure. Jo recomanaria veure-la en versió original. En versió original. Es pot seguir molt bé. A més, n'hi ha una que és versió original i subtitulada. Sí. N'hi ha una altra en francès. Sí. Que jo he fet servir les dues, perquè el meu francès a vegades no dona per tant, perquè quan parlen i això, i a vegades costa seguir-ho. Sí. I, bueno, per fer el comentari, l'última que m'he passat ha sigut amb subtítol. Amb subtítol. I després inclús hi ha Etre Ewer part 1, Etre Ewer part 2, Etre Ewer part 3. Sí. Te les parteixen en 3 parts. Ah, val. I pots anar, doncs, bueno, ara tinc 20 minuts. Farem una part. La vas veient per trossos. Sí, després ja no has de buscar, no? Clar, sí. Vull dir, cosa que vaig trobar molt interessant. Sí, està bé. Bueno, de fet, aquesta pel·lícula farà 25 anys l'any que ve. Sí. En teoria, no? És del 2002, per tant, el 2027 farà 25 anys. Potser es faci una edició especial. Jo espero que sí, perquè no la tenim a la biblioteca, m'agradaria molt tenir-la. Seria molt recomanable. M'agradaria tenir molt el DVD i no el tenim. Seria molt recomanable. I després també em va fer la reflexió de que com canvien les coses. Este niño no hace falta que estudi. Aquest nen fa falta que estudi. Perquè jo recordo, clar, diu l'Espanya buida. Bueno, l'Espanya buida, però és que fins fa 4 dies este chico no hace falta que estudie. Ya tiene las vacas, o ya tiene las ovejas, o ya tiene el patatal. Sí. Bueno, però no, escolti. Vull dir, per molt que tinguis, que estudiï i que es faci una cultura no vol dir que hagi de deixar la feina de casa. No necessàriament. No necessàriament. Continuar amb la feina i aportant totes les novetats que sigui capaç d'absorbir degut a la seva formació. Vull dir, és que, bueno, això ja et dic abans, perquè ara els pagesos, a part de ser pagesos, són enginyers electrònics també tots, i informàtics i això, ha canviat el món. Però la persona no deixa de ser persona pel fet de que faci una feina o una altra. Per tant, com més format estigui, més persona serà. Per favor, és que... Continuar tranquil·lament cuidant el ramat de les vaques i tenir una cultura. I crec que serà més conscient. I una educació. I una educació, exacte. La pel·lícula és recomanable en molts aspectes. Sí. Amb l'aspecte, i sobretot amb això, no? Vull dir que dius, mirem-ho, i recomanaria també que els sindicats de mestres el miressin i després reclamessin. No, és una... Que no és una crítica, ara de veritat. És una pel·lícula que jo crec que qualsevol de la comunitat educativa que treballi amb la comunitat educativa s'ha de sentir emocionat. L'hauria de mirar. I rabiaràs perquè no et pots identificar ben bé amb això. Però que jo crec que, no sé, per qualsevol... Inclús encara que no estiguis lligat a la comunitat educativa i que no t'hi dediquis tot plegat, la lliçó de vida per qualsevol espectador. Brutal. La lliçó de vida. Brutal. A més, els francesos ens porten anys d'avantatge en totes aquestes coses, perquè també em vaig fixar, clar, fixa't bé, una escola rural, però li asseguren un habitatge pel mestre. Sí. I a més, el mestre, quan marxa, hi ha un moment o 2 moments a la pel·lícula que marxa amb el seu cotxe, però no és un cotxe qualsevol. No, és un Audi. És un Audi. És un Audi. Sí. I que dius, bueno, ja anem per aquí. Bueno, té un bon sou. Sí, per això el que els dic... Té un sou digne. Exacte, que s'han de reivindicar els sous, però altres coses em costa més d'entendre. Tampoc les puc criticar perquè no estic prou informat. Al final s'ha d'arribar a un terme mig. Tothom ha de viure dignament. El que no pot ser és el que està passant a Mallorca. Necessiten molta mà d'obra, sobretot a l'hostaleria, però després no hi ha manera que trobin habitatge. Bueno, clar, si tots són pisos turístics, al final on viu la gent que treballa? S'ha de cuidar tot, i això em va cridar l'atenció també, de dir, bueno, a aquest senyor li van dir, tu vés allà a l'altra punta damunt, però ja tindràs de tot. Sí, clar. I bueno, i això que dèiem, també has de voler. Evidentment. Has de voler. Has de voler anar-hi. Sí, però bueno. 20 anys allà. Amb aquells hiverns, Amb aquells hiverns. A més, ja diu que no ha tornat més a Andalusia. No. I que la seva mare la té al sud. Suposo que deu referir-se... El Rosselló. El Rosselló, sí, ho diu.
Però a Andalusia no hi ha tornat més. No. No és que marxi de vacances, no? Deu anar amb la seva mare d'això, però vull dir, es mou per allà, Sí, aquest senyor sí. es mou per allà. Sí, bueno, i quan li diuen als alumnes si es queda a viure allà, diu, doncs no ho sé, la veritat. Depèn. No ho sé. No ho sé, pot ser que em quedi, com que me'n vagi. No, però els diu, si el professor que ve no ocupa la vivenda, pot ser que em quedi. Pot ser que em quedi. Exacte, sí, no necessita. Llavors, sembla que és el Llulló, que li diu, no, perquè jo ja sé que el profe que ve és d'aquí la vora. Ah, molt bé. Volem dir, ja tindrà casa. Sí que és una fura, el Llulló és tan maco. Molt maco. És tan maco, el Llulló. Amb si no hi ha cap personatge negatiu. No. Perquè les famílies, els pares i mares i tiets també són agraïts, són personatges agraïts. Sí. Conscients de les seves limitacions i conscients que els fills no han de tenir les limitacions que ells tenen. A mi em va fer molta gràcia això que hi anés el tiet més culte. Per veure si podia donar un cop de mà. Bueno, hi ha una mare que li diu, no? Diu, és que jo a mi m'ho han ensenyat d'una altra manera. Això no ho entenc. És que no ho entenc. No sé si està bé o no està malament perquè jo no ho vaig aprendre així. A més, és curiós també, em vaig fixar en una altra cosa, que aquella classe, aquella escola en si està impecable. Ah, sí? Molt ben cuidada. Molt ben cuidada. En canvi, no et dona mai l'impressió que hi vagi una dona de fer. Bueno, no ho sé. No et dona la impressió que... No sembla. No ho sembla. Perquè jo crec que hauria sortit. Sí, és el que vaig pensar jo. Jo crec que hi hauria sortit. En algun moment o altre hauria sortit i en canvi, i dius, home, escolta, és que les classes estan impecables, les cadires, les taules... Sí. Aquell home, no sé... Segurament també li toca fer manteniment. Fer manteniment, per això dic que està distret ho està. Sí, no, distret. Jo crec que a base de bé. Un documental molt recomanable, mireu el de trobar o a Filmin, o si no simplement entrant a Google i posant Seri Tener, el Nicolás Filibert. I una paraula del Nicolás Filibert, que és un documentalista amb una llarguíssima carrera, perquè ell és de l'any 50 o 51, si no recordo malament. Té 8 o 10 documentals molt reconeguts. Sí, va començar molt jove, als anys 70, fent documentals, ha continuat fent documentals i, de fet, l'any 23 va guanyar l'Os d'Or de Berlín per un documental que es diu Sur l'Adamant, que l'Adamant és un vaixell que està ancorat a París, al riu, però és una escola de persones amb discapacitat. Amb discapacitat. I amb aquest documental li va guanyar l'Os d'Or. Vull dir que un mestre, jo crec que és un mestre de documentalistes, el Nicolás Filibert. Tenim un mestre de documentalistes i un mestre d'escola. I un mestre d'escola. Únic. Molt bé. Mireu de trobar la pel·lícula, mireu-la amb atenció i recomaneu-la. I és una pel·lícula per veure en família. Sí. Jo l'he recomanat a les amistats de dir, escolta, un dissabte o un diumenge, agafeu l'ordinador o si teniu televisió d'aquesta que es connecti això i mireu tots plegats aquesta pel·lícula. Mireu-la i ja em direu el què. I de moment totes les reaccions han sigut com la que jo he tingut amb tu. Molt bé, molt alegro. Doncs vinga. Agraïment per aquest documental, pel·lícula, per ser mestres dels mestres i captar tota aquesta essència. I per la propera? Per la propera hem de fer un homenatge al Jerry Lewis, que aquest any és el centenari del Jerry Lewis. Sí. El Tuqui Millo. Sí, val, doncs quina fem? Aquesta, Tuqui Millo. Tuqui Millo. Sí. Que també és una història molt divertida. Vinga, doncs. Molt divertida. I és la primera pel·lícula que va fer sense el Dean Martin. Molt bé. Doncs vinga. Doncs aquesta serà la propera. Més que res com homenatge al gran còmic Jerry Lewis. Que a mi sempre m'ha entusiasmat més que ningú. Molt bé. El compararem, Sí. El compararem amb d'altres. Sí, amb el Luis de Funes no cal. Amb el Danny Kaye. Tampoc. És curiós. Ja en parlarem. A mi, de jove, el Danny Kaye em posava molt neguitós. I no m'agradava. Sí. Ni ara, encara no he superat aquest trauma. En canvi, el Jerry Lewis m'encantava. I era capaç, amb aquestes sessions de cine continu que es feien abans, d'enganxar des de les 3 fins a les 9 de la nit per esperar el segon passe. Per esperar el segon passe. Parlarem de música amb el Jerry Lewis, Sí. Molt bé. Molt bé. Molt bé, doncs ja tenim la pel·lícula.
Ja tenim el proper i gràcies pels vostres consells, per les vostres aventures, per tot el que dieu i fins la propera. Bueno, i esperem no fer-nos pesats i que els amics espectadors ens vagin consentint les nostres... Sí, disquisicions. Gràcies a vosaltres per escoltar i per veure. Molt bé. Adéu-siau. Fins la propera. Ona Villas, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onabitlles.cat.